Electrònics a l'adreça elmondereus@canalreustv.com. Nosaltres hem portat a dues persones que viuen intensament la festa major. El Miquel Àngel Massip, del Bou de Reus, i la Jordina González, de la coordinadora de Barraques. La Jordina, que em fa gràcia perquè està aguantant el cartell de Barraques. Vol dir, jo he vingut aquí a parlar de Barraques i a fer l'anunci de Barraques. I tant. Molt bé. Escolta'm, i un cartell, per cert, molt original, que està molt bé, a més amb aquestes fletxes que van cap aquí cap allà, per indicar-nos que Barraques contínuament canvia d'emplaçament, no? Sí, bueno, és un problema que hem tingut aquest any, però bé, sort que ja s'ha solucionat i ara festa major i a passar-s'ho bé i a veure si realment doncs ja és un lloc fins que com a mínim no hi capiguem més i ens en busquin un altre, però de moment que sigui un lloc una miqueta estable. O sigui, segur que es fa el roquís, això? Sí, segur, segur. Comencen divendres, molt bé, fins dilluns a la matinada, quan no rebella, molt bé, i es fan els roquís. Escolta'm, pels que hi viuen a prop, això en quina hora s'acaba, més o menys, de nit? Bé, el divendres i el dissabte s'acaba a les 5 del matí. Ah, molt bé. El diumenge a les 3 i el dia de la rebella a les 7. Ah, bé, o sigui, s'acaba ja directament Sí. amb claror de dia. No hi ha cap rebaixa pels veïns afectats pel tema aquest? Bueno, no, és gratuïta, l'entrada. No, jo no et dic ja, però consumicions, alguna cosa, algun incentiu. Les consumicions aquest any també s'ha de dir que hem fet preus populars. Ah, què vols dir, que abans eren més cars? Ho hem rebaixat una mica. Ah, sí? Sí. Maco. Sí. Maco, si tenen cap queixa cap a la Jordina González. Escolta'm. Per tant, Jordina, tu el que t'agrada més de festa major deuen ser les barraques. Sí, les barraques i la tronada també, La tronada també? Sí, també m'agrada molt. Però bueno, ara he de defensar les barraques. Molt bé. I el Miquel Àngel Massip, el que li agrada més suposo que és el bou. Per suposat. Molt bé. Vam muntar el bou per tindre un element a la ciutat que sigués molt més participatiu, que els gegants i així, que els nanos ja ho són, però el bou pot interaccionar molt més amb la gent del carrer. I enguany, doncs, motivats també per això, que la gent participi, s'han tret de la butxaca la recuperació d'un menjar típic de fa molts anys, que ve de... L'Ezequiel Gurt diu que ve del 1343, hi ha les primeres notícies, que és el bou i arròs, que d'aquí fins i tot em va sortir un refrany que surt a l'Amades, i enguany hem dit de recuperar aquest menjar amb col·laboració i adaptació de la recepta antiga per la Mariona Quadrada. Molt bé. Ara la pregunta del milió, jo no sé si la gent del bou, com ara el Miquel Àngel Massip, ha tastat ja aquest bou amb arròs. Sí, vam fer una trobada de la colla per preparar els actes de festa major, la camiseta aquesta que porto, que la vam dissenyar aquell dia. Que la festa sigui festa. Que la festa sigui bèstia. Sigui bèstia.